Senyor alcalde de festes i persones del món de la festa que ens seguiu des de les vostres cases. Bona vesprada a tots i a totes i benvinguts a la presentació del programa d'enguany. Dos anys ja. Dos festes que s'han esfumat de les nostres vides. Quan intenta escriure o parlar sobre el que ens ha tocat viure, se'n fa un nus a la gola i no troba paraules per fer-ho. No cal dir que mai ningú de nosaltres haguem pensat que deixaríem de celebrar les nostres festes. Festes en majúscules, memorables i que ens representen com a banyerins. Fa igual si són festers o no. Sembla que hagi passat molt més temps des d'aquell últim 1 de setembre, on encara celebraven i ens acomiadàvem de les festes de la relíquia. Als nostres plans futurs ja teníem en ment les festes d'abril. No pensàvem que hauríem de prendre la dura decisió de suspendre-les i tampoc pensàvem que ho faríem dos anys seguits. Són molts els sentiments i les emocions de tots aquells que portem la festa al cor, els que estimem les nostres tradicions i les sensacions i vivències que experimentem en els dies grans i amb els preparatius, any rere any. Així que quan puguem tornar a celebrar i recuperar el calor del que ens unia com a festers i banyerins, gaudirem com mai ho havíem fet. Apreciant cada detall, la música, els colors dels trajes, les llums engalanant els carrers. Aquest 2021, el programa que avui vos presentem, quedarà patent la història d'allò que ens ha marcat per impedir-nos celebrar les nostres festes. Les generacions futures podran conèixer el que hem viscut i espere de tot cor que només quede en un record que consultar en aquest programa. No seria possible que arribara a les seues mans aquesta publicació si no fora per tots els membres que formen l'equip de redacció, per la seva feina desinteressada i el seu bon fer adaptant-se a la difícil situació que ens ocupa. A tots ells, moltes gràcies. No vull acabar sense animar i demanar a tots els festers, capitans i paisans que no perden l'esperança i la il·lusió, que seguisquen transmitint les seues ganes de fer festa i que, quan tornem, gaudim com sempre ho havíem fet. Prompte, tornarem a recórrer els carrers plens de festa. A continuació, l'alcalde de festes pren la paraula. Senyora alcalde, presidenta de la Comissió de Festes, regidors i regidores, senyor rector de la nostra parròquia, presidenta de la Cofraria de Sant Jordi, presidents i presidentes de les respectives filaes, capitans i capitanes dels cristians, estudiants, moros vells, marrocs, pirates i califes, ambaixador cristià i ambaixadora moro, presidents de les diferents bandes de música, companys de la Comissió de Festes, festers i veïns de Banyeres de Mariola, bona vesprada. Avui, un dia de glòria tan atípic, presentem el nostre programa de festes del 2021, on recordarem la tristor d'un any sense esdeveniments festers i la petjada que ens ha deixat el nostre poble. Però ho farem de forma diferent. Maseig abans, ples de tants festers esmorzant junts per celebrar l'inici de les nostres festes, ara es trobem tancats. Carrers tan ples d'alegria, on es respirava tant d'ambient fester, ara estan buits. I, sobretot, sense poder escoltar les bandes de música com ho feien cada any. Però amb més il·lusió que mai i amb la certesa que sabrem valorar les pròximes festes de la verdadera essència més que mai. Agraïc la constància i l'esforç del magnífic equip de redacció que ha fet possible la realització d'aquest programa de festes adaptant-lo a la nova manera de treballar, fent les comunicacions virtuals. Transmet de nou també el meu recolzament a tots els capitans i capitanes, festers i al poble de Banyeres que estimen la festa i agraïs que aquest espírit seguisca mantenint-se viu malgrat les circumstàncies. Tot passarà i gaudirem tots junts de poder tornar a fer-li la nostra festa al nostre patró. Vítor al patró Sant Jordi. Donem pas ara a la projecció del vídeo que ens explica cada part i el procés de creació del programa de festes. Thank you.
Bona vesprada. Vos presentem el llibre de festes de Moros i Cristians de Banyeres de Mariola de l'any 2021. Tots reconeixem i hem cantat moltes voltes aquesta frase: ja s'aproximen les festes del poble. Però aquest any sabem que serà molt diferent. Tanmateix, el que sí que està, i possiblement més present que mai, és el sentiment, les ganes i la il·lusió de poder tornar a viure unes festes. Per aquest motiu, hem considerat que aquest acte ens permetrà fer una transició entre el record de les festes passades i la il·lusió de les que han de vindre, esperant que este moment estiga cada vegada més proper. Aquest any, el programa té 352 pàgines, a les quals podem trobar els diferents articles, col·laboracions literàries i anuncis publicitaris, tots ells il·lustrats amb 768 imatges o fotografies. La portada està il·lustrada amb l'obra guanyadora de l'Accèssit a millor artista local de la 35a edició del concurs del cartell anunciador de l'any 2020. La seva autora és Anna Belda Tudela. Escenifica una visió artística de les diferents filaes de Banyeres de Mariola, on apareixen siluetejades les seues figures dins d'una creu i una lluna, diferenciant els dos bàndols. Tot ell sobre un fons blanc. Està realitzada amb textures incrustades sobre els diferents elements, els quals són de tipus lineal i minimalista. D'aquesta manera, s'esdevé una composició neta i comunicativa. Després, podeu obrir-lo i veureu el que s'anomena la doble guarda, és a dir, el full que per un costat està pegat a la portada i per l'altre dona començament al llibre. Tots els anys es dedica a reflectir l'aniversari d'un esdeveniment important per a nosaltres com a poble. Enguany, fa 75 anys que don Gregorio Molina Rivera va fer la donació a les 6 filaes existents en aquell moment del Sant Jordiets. Consta d'imatges de les diferents filaes, el trasllat del Sant Jordiet i de la commemoració del 50 aniversari de la donació del Sant Jordiet. A continuació, venen les 11 seccions en les que està dividit. En elles parlarem dels actes, les vivències, la història, els records. Cada secció es distingeix per usar dos colors identificatius, així com per tindre un element gràfic representatiu del poble a la segona portadilla i als cantons inferiors de totes les pàgines de la secció. Enguany, el número de planes s'ha vist afectat perquè algunes de les seccions que de normal apareixen al programa no s'han publicat. Aquestes seccions són concursos festers, degut a que l'any passat no es van poder celebrar, i banyeruts amb nom propi. La primera secció s'anomena programa de festes i s'il·lustra amb els colors identificatius de la secció, amb una il·lustració del castell del nostre poble i amb una imatge de l'acte d'acompanyament de la Societat Musical de Banyeres de Mariola als capitans, bandereres, presidents, Comissió de Festes de Sant Jordi i Corporació Municipal a la solemne Missa Major. Foto d'Òscar Navarro Albero. Esta part del programa arreplega la informació legal i pràctica del llibre, l'adreça web on es pot consultar, l'índex i els noms de totes les persones que col·laboren. També es pot trobar el que s'anomena iconografia de Sant Jordi, on cada any es tria una imatge diferent del sant que tinga vinculació directa amb Banyeres. Enguany, reproduïm les fotografies de 4 casulles d'ús litúrgic que van ser donades a la parròquia de Banyeres de Mariola per la família d'en Gregorio Molina Rivera l'any 2019. La figura destacada de les 4 casulles representa la imatge del nostre patró Sant Jordi a cavall, llancejant del drac per defensar la princesa.
L'apartat de les salutacions s'il·lustra amb una imatge de tall de la insígnia de la vila de Banyeres de Mariola que es troba a la part central de l'aureola de Santa Maria Magdalena. També apareix una imatge del guió de la Santa on trobem l'escut de Banyeres de Mariola en la part inferior, brodat sobre tela de ras amb punt matisat. Aquesta secció queda representada per la il·lustració de l'escut de l'Ajuntament de Banyeres de Mariola. A banda dels textos de les diferents autoritats, cal ressaltar les imatges que acompanyen a les del poble. L'alcalde porta una fotografia d'una vista panoràmica de Banyeres de Mariola del 24 d'abril de 2018, foto cedida per Antonio Barrientos Soriano. La presidenta de la Comissió de Festes s'acompanya amb una imatge del 28 concurs d'interpretació de bandes Godofredo Garrigues del 22 d'abril de 2018. I l'alcalde de Festes amb una fotografia de l'acte del despojo en la que apareixen festers, capitans, músics i paisans. La secció de la festa ve representada per una fotografia d'una esquadra de la fila dels estudiants desfilant a l'entrada, obra d'Òscar Navarro Albero. Acompanya a esta fotografia una il·lustració de l'ermita de Sant Jordi. Esta secció arreplega el programa d'actes i la informació de cadascuna de les filaes, confraria de Sant Jordi, directives, ambaixadors i capitans. Els capitans segueixen esperant amb il·lusió l'arribada de les nostres festes. A la fila de cristians és la família Sánchez Ripoll qui ostenta este càrrec. A la fila d'estudiants ho fa la família d'Ismael San Juan Santonjo. D'altra banda, la fila del Moros Vells té al front de la seva capitania els nets de Serrella, Xavi, Antonio, Sael, Cristina, Mireia, Paula i Mar. La fila de Marrocs a un grup de joves amigues, totes elles membres d'una mateixa esquadra. Anna Aragonès, Andrea Ballester, Anna Francesc, Natàlia Sempere, Esther Pascual, Maria Puerto, Marina Belda, Rosa Barceló i Lídia García. La fila de pirates serà representada per la família de Mari Carmen Berenguer Bañó. I a la fila de califes ho fa una esquadra de gent jove, un grup d'amics amb molt d'amor i afecte per la seva fila. A les filades que no tenen capitania, es mostra una imatge de la seva bandera guardada dins del maset, a l'espera de poder eixir al carrer molt prompte i tornar a fer festa. La memòria festera s'il·lustra amb una fotografia de l'esquadra oficial de la fila de Moros Vells a la Diana del 23 d'abril de 2015. Foto cedida per Nacho Alonso Garre. Acompanyant a la fotografia tenim una il·lustració de l'ermita del Sant Crist. Podrem llegir la crònica de les festes de Miguel Sempere, en la que ens conta els pocs actes de festa que es van poder fer l'any passat degut a la pandèmia. El text va acompanyat amb imatges que deixen constància de com es van viure alguns dels actes més significatius de les festes. També podrem repassar imatges de com van viure alguns festers i capitans els dies més representatius de les festes de l'any 2020. I
I per finalitzar aquest apartat, una doble pàgina amb els programes de festes de 1946, 1971 i 1996. Al de 1946 apareix la seva portada, junt amb una doble plana explicant els actes de festa que es van dur a terme. Dels programes de 1971 i 1996 apareixen les seues portades junt amb un text dels capitans que van ostentar les capitanies aquells anys. A continuació, Festers en l'Eternitat s'il·lustra amb una foto d'un fester de la fila de moros nous al Sant Crist el 25 d'abril de 2019. Foto del 12è concurs de fotografia digital. Autor Miguel Ángel Santonja López. Acompanya la imatge una il·lustració de l'altar del cementeri. És una de les parts més emotives del llibre, en la qual recordem a les persones que ens han acompanyat en el camí de la festa i de la vida, perquè d'alguna manera no ens deixaran mai. No s'acaba l'amor només amb dir adeu. Cal tenir present que l'estat absent no compra l'oblit ni anul·la el record. Frase de Ricardo Arjona. La secció Història ens mostra una imatge del mercat municipal al carrer La Porta de finals de la dècada de 1960. Acompanya la imatge una il·lustració de la Torre de la Font Bono. En aquest apartat podem conèixer esdeveniments i fets del nostre passat, així com descobrir la vida quotidiana del poble en temps anteriors. Gràcies que els programes de festes contenen aquest tipus d'articles, la nostra memòria col·lectiva no es perdrà tan fàcilment i sempre serà un bon lloc per poder trobar referències històriques de Banyeres de Mariola. Les col·laboracions festeres venen presentades per una fotografia de l'ofrena de flors del 22 d'abril de 2018, que transmeteix l'alegria, l'emoció i les ganes de fer festa al nostre patró. La fotografia és d'Òscar Navarro Albero i acompanyen els colors representatius de la secció junt amb una il·lustració de l'ermita de Santa Maria Magdalena. Trobem 15 articles que manifesten la devoció al nostre patró Sant Jordi. Els sentiments festers en aquest any de pandèmia, les vivències, els records, els agraïments, les commemoracions i tot allò que les persones de manera particular han tingut a bé aportar per a aquest programa de festes de l'any 2021. La següent secció vol ser una finestra oberta al riquíssim teixit comunitari del nostre poble. Gairebé tothom a Banyeres pertany a una o diverses entitats i associacions, qui no és d'una associació esportiva o és d'una musical, una juvenil, assistencial o recreativa, o de diverses al mateix temps. S'il·lustra una imatge de la construcció de l'Institut d'Educació Secundària Professor Manuel Broseta, Arxiu de l'IES, junt amb una il·lustració de la casa del Parc Municipal de Villarrosario. Enguany, les entitats i associacions no han pogut dur a terme, com tots els anys, la gran majoria d'activitats de la seva programació degut a la pandèmia. En aquestes planes, deixen constància de les coses que s'han pogut celebrar i de quina manera s'han pogut dur endavant. Quasi per acabar aquest programa, ens trobem amb la secció d'altres col·laboracions, on podem trobar un espai per a records, vivències, opinions, tot relacionat amb el present o el passat del nostre poble. Comença la secció amb una il·lustració de la porta principal del Morer, junt amb una imatge d'una vista panoràmica de Banyeres de Mariola des de l'ermita del Sant Crist, a la primavera de 2017. Foto d'Òscar Navarro Albero. La
La memòria municipal ens fa una relació de tot allò que l'Ajuntament ha fet el darrer any, arreplegant una quantitat important de dades significatives i d'activitats realitzades. Sempre es trien imatges per a la portadilla d'aquestes actuacions. Enguany tenim l'obra de millora de la ruta dels Molins a la zona del Molí Sol de la tardor de 2020, acompanyada d'una il·lustració de la fàbrica de l'estació. En 36 pàgines arreplega els informes de les diferents regidories i les dades més significatives, com ara els pressupostos, les variacions del padró, els membres de la comunitat educativa, el jutjat de pau, les ajudes concedides i un llarg etcètera que mostren les dades i les activitats de l'administració local. Per acabar, la publicitat és una part molt important del programa. Sense ella no es podria editar. Per il·lustrar aquesta secció, es mostra una vista de la Torre del Castell des del Maset de la Filada de Cristians durant l'any 2016. Foto d'Òscar Navarro Albero. Acompanya aquesta imatge una il·lustració del castell de madera de les festes de Sant Jordi. Enguany, li dediquem una plana d'aquesta secció a Huéspedes Moncho, que va ser el nom d'una pensió molt reconeguda a Banyeres de Mariola. La seva activitat va començar a meitat de la dècada de 1960 i, com el seu nom indica, era una casa particular que acollia hostes per a menjar o dormir. Acompanyen el text explicatiu diverses imatges de la seva història. Tanca el programa l'altra doble guarda. La coneix el contingut del llibre amb les tapes de darrere. Aquesta està il·lustrada amb diversos textos explicatius i diverses fotografies de fets històrics de Banyeres de Mariola, com són els 75 anys del Premi Extraordinari i Tercer Premi de la Banda Municipal de Banyeres de Mariola al Certamen Musical de Xàtiva, els 50 anys de la dissolució de la Banda Municipal per divergències amb la Corporació Municipal d'aquell moment, els 25 anys de la desfilada de la Comissió de Festes de Sant Jordi en processó per primera vegada a l'acte del trasllat i 25 anys dels actes d'agermanament entre la localitat de Campan i la nostra població. Eixe mateix any, l'Ajuntament de Banyeres de Mariola adquireix en propietat el teatre principal. D'altra banda, apareixen també altres efemèrides com que fa 250 anys que Carles III va prohibir efectuar dispars d'arcabusseria dins de les poblacions. També que fa 75 anys era col·locat el retaule de l'altar major del temple parroquial i que eixe mateix any també quedava instal·lada la campana Ave Maria Puríssima, sin pecado concebida, al campanar del temple. I per finalitzar, que fa 50 anys s'iniciaven els treballs de construcció de la Casa Abadia. Per tancar el llibre, a la contraportada trobarem una imatge ampliada en blanc i negre i amb baixa opacitat del cartell guanyador que il·lustra la portada. No es podria bastir una obra com la que vostès tenen davant sense la desinteressada col·laboració de filaes, anunciants, associacions, entitats, particulars i administracions. A totes i tots, moltes gràcies. Les persones encarregades de cuidar, vestir i arreglar aquest llibre són Toni San Juan, Toni Sempere, Elena Vilanova, Bea Bodí, Josep Ricard Berenguer, Paco Albero, Fidel Bodí, Miguel Payà i Paqui Hernández, amb la presidenta de la Comissió de Festes de Sant Jordi, Bea Francés, de cap i coordinació. Ells són els encarregats de l'aspecte d'aquest llibre de festes i de presentar-lo al món fester quan s'aproximen les festes del poble. Furten hores als amics i a la família, a les aficions i al descans, per plasmar en un llibre l'amor al nostre poble i a les seues festes. Gestionen la inestimable col·laboració de les filaes, l'Ajuntament, les empreses, les associacions, els fotògrafs, els historiadors, els festers i tot el poble en general, perquè això és el nostre programa de festes, l'ànima viva de Banyeres actualitzada cada any. Esperem i desitgem que aquest programa de festes de l'any 2021 siga del seu gust. Ara sols ens queda tindre paciència, mirar amb il·lusió i ànima al futur i confiar en que molt prompte podrem tornar a viure les nostres festes amb més intensitat que mai. Moltes gràcies!
Vítola al patró Sant Jordi! A continuació, l'alcalde pren la paraula. Alcalde de festes, presidenta de la Comissió de Festes, persones del món de la festa, veïns i veïnes de Banyeres de Mariola que ens seguiu des de les vostres cases, bona vesprada. És una sensació molt estranya la d'estar ací presentant un programa de festes d'unes festes que no van a celebrar-se. No obstant això, des de l'Ajuntament s'ha volgut recolzar la voluntat de l'equip de redacció d'editar el programa de festes de 2021. Tenim clar que aquest programa no serà igual que els precedents, però creiem que ha de quedar constància de com s'estan vivint les festes en aquests anys sense moros i cristians. La responsabilitat que es va tindre en la no organització de les festes durant l'any 2020, desgraciadament, enguany s'ha de mantindre's, ja que la situació de la pandèmia ho exigeix. En tot moment ha sigut i és la seguretat de les persones. És per això que, vist que la pandèmia de la Covid no ha evolucionat de manera positiva suficientment com per a poder celebrar les festes de moros i cristians, ha sigut també una decisió molt difícil per a la Corporació Municipal suspendre els dies festius dels dies 22 i 23 i passar-los a dies laborables, ja que per responsabilitat sanitària i recomanats també per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i per la mateixa Generalitat Valenciana, s'ha recomanat a les diferents poblacions que s'eviten fer els actes o tant religiosos com cívics en els dies que haurien estat les festes de Sant Jordi. És, per tant, una situació molt delicada, molt complicada per a tots, però hem de ser responsables i això ens aboca a tindre unes festes encara més diferents a totes les que hem tingut els anys anteriors. La vida, la veritat és que es porta moltes sorpreses, bones, moltes, però a vegades també roïns. I aquesta pandèmia ha sigut un clar exemple. També aprofito per ací, aprofito aquest moment per a donar-li, expressar el nostre condol de part de tots a totes aquelles persones que, ja siguin festeres o no, siguin veïns i veïnes, han perdut algun familiar, alguna persona estimada per culpa d'aquesta Covid o per altres motius i que, a més, no han pogut acomiadar-se d'elles en condicions normals. Molts ànims de part de tots nosaltres. Ja vindran altres anys en què puguem celebrar les festes i gaudir-les intensament. Esperem que no tardem molt a arribar i poder celebrar-les en tota la plenitud que es mereixen, amb carrers plens de gent, actes multitudinaris, les capitanies, els massets i dinars amb la família o amistats. Però, per ara, toca tirar mà de records. Tot això passarà i el sol tornarà a brillar amb intensitat. Les primaveres ens portaran cada any l'olor de la pólvora, el so de la música i els colors dels vestits de moros i cristians, amb els seus capitans i bandereres. I la festa serà ben gran, principalment perquè la podrem celebrar junts, totes i tots. No en tingueu cap dubte. Us animo de veritat a emprendre el que queda de 2021 amb il·lusió, actitud positiva i optimisme, perquè vindrà el dia en què tot quedarà com una història del passat. En el meu nom, en el nom de tota la Corporació Municipal, desitge a tota la població moltíssima salut, molta felicitat i que esperem que el més pront possible puguem tornar a celebrar les festes de moros i cristians. Siguem tots molt responsables i vítola al patró Sant Jordi. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.